A Trenc d'Alba, amb els primers raigs de sol, obrim cada dia la persiana de la nostra passió. La ratafia. Durant els últims 130 anys, hem atresorat una forma de fer, de treballar i de viure. Un llegat que ha passat de pares a fills sense fissures, durant 6 generacions. El secret? La passió, la perseverança i l'amor en tot allò que fem. Quan l'estiu és a tocar, tot està a punt. Comença l'espectacle. Cada pas, cada ingredient, tot segueix el mètode ancestral que vam aprendre dels nostres avis. Són moments de precisió, de preparar les herbes aromàtiques, les espècies, les nous verdes i deixar-ho reposar, per extreure tota la màgia dels productes naturals que ens dona la terra. Ara només el pas del temps dins d'unes botes de roure farà que la nostra ratafia sigui única. El fruit de la nostra passió centenària és la nostra ratafia, autèntica, artesanal i amb història. Aquesta passió continua el seu curs, com el riu que ens acompanya dia i nit. La passió és permanent i també és dins de la nostra ampolla. Ratafia Bosch, des de sempre.